Bon dia, així estem en un nou vídeo. Sí, per fi, sí, l'he pujat ja 2 setmanes sense ningú vídeo. Si demaneu explicacions és ben fàcil. M'imagino que molts ja sabreu, estem en època d'exàmens i realment ja que actualment currar-se un molt i bé, pues podria perquè temps tindria per a fer-ho, però sempre ja que tindré més el cap més en temes psicològics, tens que tindre més el cap concentrat en altres temes i tal volta parlar-ne no expressaries tants sentiments com els que podries tindre si tingueres temps lliure. Això és una de les primeres coses que m'agradaria aclarar, que bé, vulguis o no, és difícil, no? El compaginar aquestes dues coses. Una vegada dit això, sí, ara intentaré pujar vídeos quasi tots els divendres i això és el plan que tinc pensat fer. Avui volia parlar-vos de lo que és l'homosexualitat, ¿vale? Jo tinc que dir-ho, jo no sóc homosexual, però per què tindria que dir-ho? Perquè s'ha fet aquesta mania de, si eres homosexual, tindre que eixir de l'armari. Qui t'ha clavat dins de l'armari? Si tu alguna vegada eres dit, no sóc homosexual, pues tal volta, després tingueres que dir que sí que ho eres, però a l'inversa passa. Per exemple, tu vas al psicòleg i vas al psicòleg i el psicòleg et pregunta, tu des de quan eres homosexual? Això serà la mateixa pregunta o directament al heterosexual li preguntarà això? Això és una reflexió que pense jo que caldria fer-ne perquè realment és molt, molt, molt difícil eh, acceptar, no? Que eres homosexual o simplement encara que t'hagin tingut aquestes facilitats, per què tens que eixir de l'armari? Per què? Qui t'ha clavat dins? Qui t'ha dit que tens que ser hetero? Per què t'has canviat? No? Qui, tu en ningú moment t'has canviat. Tu tal volta has nascut així i és el que t'agrada. Ja està, és el mateix que per part de ser hetero. És una de les coses que vull que es tinga clar, que l'homosexualitat és això i ja està. No, no hi ha que tindre més complicacions. Em pareix molt mal. Igual, a l'hora d'eixir l'armari en els pares. Ja sabeu, eixir l'armari. Tu organitzes un sopar. On és el sopar que tens que dir-li als pares? Pare, soc homosexual, soc gay, com vulguis dir-lo. Però, per què? Per què tens que organitzar? Jo ara organitze un sopar, digue-li al meu pare, pare, mare, vingueu a la taula que tinc que dir-vos que sóc hetero. Algú ha organitzat això? Per què es té que organitzar un sopar o un dinar o el que siga falta per a confessar que ets homosexual? És el que no entenc, que això es fa a les sèries i molt orgullós que estem. Podeu estar molt orgullosos els homosexuals de ser-ho, però no hi ha ninguna raó per la qual tingueu que exposar-ho. Si voleu exposar-lo, l'exposeu com l'exposaria un hetero, però en ningú moment n'hi ha que no es té que notar aquesta diferència, no? Perquè al fi i al cap és el mateix, us tenen que agradar les mateixes coses dins ja se mantén, crec jo. El vídeo d'avui és un poquet més curtet, espero que us hagi agradat. Si teniu algun dubte el deixeu així baix en els comentaris i una nova secció que m'agradaria obrir per a que comenteu un poquet més, no? M'ha sorprès molt el primer comentari del canal i m'ha sorprès, a part de, bueno, dels comentaris que m'heu dit de puja vídeo, sí, ja està així el vídeo. El comentari que m'ha sorprès molt diu, m'ha comentat, Spem Pau és més gran que els collons de Bárcenas. És una frase que la veritat m'ha cridat molt l'atenció perquè vull que no, és molt bona. Aquesta frase és molt elaborada, m'imagino que serà d'una persona que coneix de política, és a dir, una persona major. Després, l'utilitzar el ets indica que és de Catalunya. Em sorprèn molt que a aquesta altura ja hi hagi gent a Catalunya veient-me, perquè jo no sé qui era aquesta persona i moltes gràcies per comentar. Moltes gràcies. Si estàs veient aquest vídeo, ja t'ho dic jo, no puc contestar a tots els comentaris, no puc contestar, però ja vos ho diré. Si teniu comentaris que valga la pena comentar als vídeos,
us diré moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu, fins el divendres. I ja ho he tornat a fer.